La universitat ha millorat moltíssim. Jo recordo perfectament la universitat que vaig viure i he tingut tres fills, tots tres universitaris, i els he seguit amb la seva evolució a la universitat, i ells han, els meus fills han acabat la carrera als anys 90. Per tant, ja amb aquest sistema modificat. No? I jo tinc que dir que la meva impressió és que el sistema educatiu que ells han viscut universitari era infinitament millor que el que vaig viure jo. No té comparació. O sigui que quan es parla de que tenim un sistema que no dona resposta, no vull dir que no sigui veritat, no vull dir que no es pugui millorar. Es pot millorar i es pot millorar molt, però ha millorat tantíssim que a vegades no el tenim present. I a vegades també, i això té a veure amb alguna cosa que he dit abans, les comparacions es fan entre sistemes que no s'haurien o no es poden comparar si no vol fer científicament d'una manera correcta. És a dir, algú diu, és que en el meu temps els estudiants universitaris no feien faltes d'ortografia i ara fan faltes d'ortografia. Sí, però s'oblida d'una cosa. En el seu temps els estudiants, quan, molt probablement, quan aquest senyor diu això, està parlant d'un temps en què els estudiants universitaris no arribaven al 10% de la població. I probablement aquests estudiants que no arribaven al 10% de la població ja no feien faltes d'ortografia quan entraven a la universitat, que seria el desitjable per tots els que entren a la universitat, no hi ha dubte. Però que és diferent quan els que entren a la universitat són un 40 o un 45% de la població. I quan diu, no, estaven més ben formats, escolti, vostè compari el 5% d'aquella població amb el 5% dels que avui dia, amb el 5% millors, perquè aquells eren els millors, se suposa. Doncs dels que han anat a la universitat o dels que hi estan anant, vostè agafi el 5% millor, el mateix percentatge, i compari'ls. I veurà que els d'avui són infinitament més ben formats que els d'abans. Avui dia això, afortunadament, ha canviat. Des del punt de vista, per exemple, de la seva capacitat de relacionar-se i de conèixer el món. Els estudiants avui dia, qui més qui menys, té opcions per sortir a l'estranger, conèixer altres països, cosa que és extraordinàriament positiu. I les universitats hi ajuden, i les universitats hi ajuden amb el que poden. I a mi em sembla molt bé. Sovint aquesta crítica viu de la nostàlgia. I és, es pot entendre perfectament que cadascú té com a referent allò en què ha viscut. Però quan se'n parla i quan es posa sobre la taula aquest argument, jo a vegades faig servir una cita que d'una persona que fa una crítica a la joventut i que es pot llegir i que qualsevol que la llegeixi la trobaria perfectament actual i diria, sí, sí, té raó. És una cita que correspon a diversos centenars d'anys abans de Jesucrist, perquè és una cita que ve de Plató. I, per tant, ja Plató criticava la joventut dient que no estaven ben formats, que cada vegada anaven pitjor, etcètera, etcètera. Si això hagués estat veritat, avui dia hauríem tornat a l'edat de pedra o abans, no? Per tant, no és veritat, no és veritat, i jo crec que hem de ser capaços de veure el conjunt de les generacions que ens han de succeir en la seva globalitat, immersos en el món futur, no en el món que nosaltres hem viscut, sinó els que ells han de viure, i d'altra banda, en el món que construiran ells, perquè finalment és així. El món el construeixen la gent i el construiran els joves i el construiran de la seva manera i amb les eines que els hi hem donat.